Bé, aquesta sentència demostra que la salut democràtica de l'Estat espanyol és de malaltia, malaltia profunda, ja que persegueix tres responsables d'un procés participatiu no vinculant, els persegueix judicialment i, a més a més, els condemna. Correcto. Lluny d'això d'atemorir-nos, d'agafar-nos por, doncs ara més que mai és l'any 2007 i és l'any del referèndum o del referèndum. Per tant, a Catalunya sí que som demòcrates, a Catalunya sí que respectem la voluntat del poble i sí que farem el referèndum i el país decidirà, els ciutadans decidiran, els catalans i les catalanes decidirem si Catalunya ha d'esdevenir un país lliure o ha de continuar formant part de l'Estat espanyol.